en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Càritas Gandia atén a 531 persones sense llar en l'últim any. Gandia aplicarà la taxa de FEM en relació al consum de l'aigua. Per fi, les esperades pluges de la tardor han fet acte de presència a la Safor, encara que en esta primera jornada de pluges previstes han estat de forma tímida. Poc o molt, tota la Safor ha estat regada per aquestes beneficioses precipitacions. Al tancament d'esta edició, l'àrea de la Llacuna, a Villalonga, amb poc més de 34 litres per metre quadrat, ha estat on més s'ha notat l'arribada de les pluges. Li segueix la Font, amb gairebé 24 litres. I ja en menor grau, Palmera, amb 18 litres, i la Droba i Gandia, amb gairebé 14 litres. L'àrea de la qual es proveeix el pantà de Beniarrés, és a dir, les comarques del Comtat i l'Alcoià, també han agraït el pas de les precipitacions, però en menor quantia. Amb els 7 litres per metre quadrat a Beniarrés o els 17 de l'Orxa, a més dels poc més de 5 litres del Coll. En qualsevol cas, la Safor segueix en la diana, pel que fa a la previsió de pluges. De l'avís groc de precipitacions que marquen ruixats de fins a 30 litres per metre quadrat, passarem en les properes hores a un risc important de tempestes, que poden arribar als 100 litres per metre quadrat. Esta major intensitat es preveu des de les 12 d'esta nit a les 3 de la vesprada de demà dimecres. Això almenys és el que diu AEMET. Així que ja saben, molta precaució. Y vivimos pues en un sitio que no tenemos ni luz ni agua. Es muy fuerte, o sea, eso hay que vivirlo para saberlo, no contándolo yo. Són dues de les persones sense llar d'entre les 521 persones que enguany ha atès Càritas Gandia, un 42% més que en 2023. Aquesta setmana se celebra la Setmana de Persones Sense Llar, a la qual se suma Càritas Gandia amb la campanya Caminem Junts, Ningú Sense Llar. A Càritas Gandia, avui persones de diferents perfils professionals atenen aquestes persones en diverses circumstàncies i espais, en el mateix carrer, el centre de dia o el CAI, o els habitatges d'autonomia. Les persones que estan quantificades en aquest import, en aquest número de gent, és en relació a tota l'àrea. És a dir, són tant persones que venen al centre de dia tots els dies per a cobrir totes les seues necessitats bàsiques i per a tindre un acompanyament psicològic, un acompanyament integral, que al final és l'objectiu, no? És intentar reconnectar. Encara que les persones que viuen al carrer solen tindre problemes de salut mental, ningú està lliure de veure's alguna vegada en aquesta situació. Las personas con las que trabajamos son los últimos de las escaleras, el último escalón, porque mira para atrás y no tiene nadie, no tiene casa, no tiene nada, ¿vale? Entonces, si encima le agravamos que pues una problemática de salud mental que ellos no la perciben como tal. S'han organitzat diverses activitats al llarg de la setmana. Demà es llegirà un manifest a les portes de l'Ajuntament. Gandia augmenta la taxa de FEM en funció de la despesa de l'aigua de cada habitatge. Cada metre cúbic d'aigua potable que es consumisca representarà uns 0,15 cèntims en el pròxim rebut. Això significa un augment mitjà de la taxa de FEM d'aproximadament 9 euros més a l'any. Segons el consistori, és la normativa europea la que obliga als ajuntaments a revisar la taxa de FEM a partir de 2025. Concretament, detallen obliga els usuaris a assumir el cost íntegre de la gestió de residus sòlids sense bonificacions. L'Ajuntament de Gandia, òbviament, no pot fer altra cosa que aplicar la llei. Però de quina manera ho ha fet l'Ajuntament de Gandia? Pues Gandia minimitza l'aplicació de la llei en la taxa més baixa de tota la comunitat valenciana. Ahí teniu les taxes de basura de la comunitat valenciana. Per a ficar-vos un exemple, València de 0, perquè estava inclòs en el rebut de l'IBI, ara té que treure taxa.
i se n'anirà a 100 i pico euros. Així l'increment mitjà estarem parlant de 9 euros, una cosa així, serà l'increment mitjà. Estem parlant de 0,7, o sigui, 70 cèntims al mes. Des de l'Ajuntament de Gandia asseguren que serà la pujada més baixa de tota la Comunitat Valenciana. Per part de l'oposició, el Partit Popular no ha tardat en mostrar la seva crítica a esta mesura. Con el tasazo de la basura que los gandienses vamos a pagar a partir del año que viene. Prieto vuelve a subir impuestos, vuelve a subir la tasa de basura y encima lo hace a escondidas, metiendo este punto como un asunto de urgencia en la última comisión de Hacienda. ¿Y daban la crítica? Resposta del regidor d'Hisenda. L'alternativa del PP, quina és? Incomplir la llei que va ser aprovada en Europa per el propi Partit Popular Europeu? Mire, jo recomanaria al senyor Soler que el seu grup treballara una miqueta més. A Oliva ja han començat les obres del Col·legi El Fadalí, finançades pel Pla Edificant. Recordem que les obres tenen un cost de més de 2 milions d'euros i serviran per a construir un aulari infantil, gimnàs, sala d'usos múltiples i reparació de pista exterior. Per cert que en 3 setmanes començaran també les obres de reforma del conservatori. Però tant en El Fadalí com en conservatori sí que ens suposava tindre que llogar els contenidors per a mobiliari i ajustar-nos, com afectaria més als espais on tenim l'alumnat i el professorat, doncs aquesta coordinació té que ser perfecta. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Tercera derrota consecutiva del Primbeni units pel bàsquet Gandia. Els d'Alejandro Mesa i Manuel Herrera milloren el seu joc però cauen en Eivissa front a un dels grans favorits per ascendre este any a l'EP Or, a primera FEB. Tercer partit i tercera derrota en esta segona FEB per als gandians, en un encontre marcat ja en l'inici per un parcial en contra de 19-14 i un segon molt paregut, de 19-13, però on els de la Safor plantaren cara en tot moment als locals per arribar a l'equador del partit 11 punts per baix en el marcador, 38-27. Després del descans va augmentar la intensitat ofensiva de l'Unix pel bàsquet Gandia, però de forma insuficient, amb un tercer parcial de 21-18 per als ibisencs, que feia encara més complicada la lluita per la victòria, pese a que els de Mesa es van posar a 4 punts del seu rival a falta de 3 minuts per a finalitzar el tercer quart. Ho intentaren tot i milloraren en l'últim quart, tant en defensa com en atac, gràcies sobretot a un parcial 18-21, però que no va ser suficient quedant-se la victòria en Eivissa. Tercera derrota consecutiva en el tercer partit per als de la comarca de la Safor, que tanquen la classificació a la segona FEB com a colistes. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.